Diguem-ne que el moviment per la pau, que s'organitzava a través de comitès diversos de barri, per exemple, de Gràcia, hi havia, fins i tot hi havia la SEAT, hi havia un comitè, a diverses empreses, a diversos instituts, i això es coordinava i hi havia un referent aquí a Barcelona, que era el Casal de la Pau, no? Que d'alguna manera hi havia el moviment d'objecció de consciència que es reunia en aquell local. I jo recordo que les primeres reunions assis per discutir de manera unitària amb altres entitats que segurament tenien plantejaments diferents sobre com s'havia d'enfocar la lluita contra l'OTAN, doncs es feia en aquest local del Casal per la Pau. I allà, d'alguna manera, es va crear una coordinadora que es deia Coordinadora per el Desarmament i la Desnuclearització Total, que aplegava els principals portaveus que d'alguna manera participaven en les diverses coordinadores que hi havia a nivell estatal. Doncs recordo en Rafael Grassa, recordo en Toni Pigrau, recordo la Fina Rubio, recordo la Gabriela Serra, no? Que d'alguna manera eren els que feien de portaveus d'aquest ampli moviment que hi havia aquí a Catalunya, no? Hi va haver un moment, doncs, que d'alguna manera ens vam haver d'enfrontar amb el gir que va fer el Partit Socialista Obrer Espanyol, que van passar de dir d'OTAN d'entrada no a dir d'OTAN d'entrada sí, no? D'alguna manera. Bueno, doncs, al voltant de fer accions per conscienciar a la gent que s'havia de votar no. Però, diguem-ne, que es veia venir, d'alguna manera, no? Jo no ho recordo ben bé com es va viure, no? Però sí que els moments més durs, més de discussió, va ser quan ja, d'alguna manera, ells eren el govern, perquè el referèndum es va fer l'any 86, i aleshores tot això, i ells van guanyar les eleccions l'any 82, i es va veure amb molta postura crítica, amb molta denúncia, cadascú segurament feia servir els arguments més adequats, no? Alguns, doncs, denunciàvem el seu cinisme, com d'alguna manera feien servir els mitjans de comunicació per fer veure que això representaria, si no hi entràvem, un retrocés molt gran. Jo recordo haver tenit discussions en taules rodones amb militants que eren del Partit Socialista, que deien, per exemple, si no entrem a l'OTAN tindrem un retrocés econòmic, entre els quals, per exemple, el turisme es notarà i hi haurà una baixada i no vindran els turistes. Jo això ho he sentit i, diguéssim, de portaveus socialistes que intentaven introduir l'element que entrar a l'OTAN era modernització, era avançament, era progrés. Dintre del que diríem aquesta empenta i aquesta pràctica de solidaritat i de denúncia amb l'ex-Iugoslàvia, un grup de gent molt relacionada amb el Centre de Treball i Documentació vam dir: això és molt greu, hi ha de... un tribunal internacional hauria de jutjar aquests crims de guerra, aquests criminals de guerra, i vam recuperar una iniciativa dels anys 60, europea, sobretot anglesa, que va tirar endavant un filòsof anglès, en Bertrand Russell, i aleshores nosaltres sabíem que aquest tribunal
que estava molt relacionat amb un intel·lectual de tradició socialista italià, que es deia Lelio Basso, mantenia encara la flama d'aquesta trajectòria d'aquest tribunal, no? I que la seu una mica era a Suïssa. I vam saber que aquest tribunal volia fer una sessió per jutjar els crims de guerra, és a dir, conscienciar la població i dir en noms i cognoms quins eren els responsables perquè si es presentés l'ocasió fossin jutjats per tribunals de veritat, no? I fer venir testimonis que havien patit la guerra, i aleshores ens vam posar en contacte. I a partir d'aquí es va decidir, bueno, si vosaltres voleu fer això, us ajudarem i crearem dues sessions, una que es farà a Berna i l'altra que es va fer a Barcelona.